La col·lecció del Museu Nacional d'Art de Catalunya es perllonga fins a la segona meitat del segle XX, arribant a la contemporaneïtat. En aquest sentit, veiem com tota una sèrie d'artistes reaccionen al trauma viscut per la Guerra Civil i les seves conseqüències, amb un retorn, amb una recuperació a la modernitat, aquella que havien començat artistes com Joan Miró, i presentant un art atrevit, experimental, que reflexa les inquietuds morals, humanistes i fins i tot polítiques d'aquells anys. En aquest sentit, l'artista clau és, sens dubte, Antoni Tàpies. Jeroglífics d'Antoni Tàpies és l'obra que ve a cloure aquesta etapa. És una obra de maduresa, de plenitud d'Antoni Tàpies, en la qual ens mostra com domina el llenguatge de la matèria. La matèria és un descobriment que li permet a Tàpies rebutjar l'idealisme, rebutjar les falses construccions sobre la realitat i apropar-nos a allò tangible, a un territori que és travessat per signes, per empremtes de l'individu, de l'home, que remeten al seu desig d'espiritualitat i a la seva necessitat de comunió amb el conjunt de la societat.